it. And not- okay. Actualment, la majoria de cases disposen de nombrosos dispositius digitals i és gairebé impossible que els nostres fills no els facin servir. Aquestes tecnologies ens ofereixen molts avantatges, però hem de tenir en compte que els menors no tenen les competències necessàries per fer-ne un ús responsable. La família juga un paper clau en l'educació digital d'infants i adolescents. La seva supervisió i acompanyament són essencials perquè facin un ús segur de les pantalles. Algunes recomanacions. Introdueix les pantalles a poc a la vida dels teus fills i filles segons la seva edat i maduresa. Estableix límits clars i modifica'ls a mesura que creixin. Utilitza controls parentals per bloquejar l'accés a continguts no adequats. Evita que les pantalles actuïn de cangur tecnològic. Fomenta activitats d'oci sense pantalles. Els teus fills i filles demanen pantalles? Connecta-hi.